la acción de dedicar recursos a proteger y a garantizar el bienestar de las familias españolas, en particular de las familias trabajadoras. El govern de l'estat espanyol s'omple la boca amb les molt insuficients mesures que està prenent, quan en realitat és còmplice directe de la criminal decisió de mantenir oberts els centres de treball. Se trata, en general, de medidas y acciones meditadas, adaptadas a las dificultades que están surgiendo o las que podrán llegar a sufrir muchas de estas empresas. Estem fartes de veure com els empresaris juguen amb les nostres vides disposats a posar-nos en risc de mort per tal de protegir els seus beneficis. S'ha acabat! Amb la nostra salut no s'hi juga. Exigim el tancament de totes les empreses que no realitzin tasques de serveis bàsics per a la població, sense ni un sol acomiadament i cobrant el 100% del salari. Les treballadores d'algunes empreses han fet la primera passa. S'han negat a continuar treballant en aquestes condicions i han forçat tancaments sense perjudici de les seves condicions laborals. Cada empresa que aturem facilitarà que d'altres segueixin els seus passos. Organitzem-nos a cada centre de treball i deixem de treballar. Ho podem fer acollint-nos a l'article 21 de la Llei de Prevenció de Riscos Laborals. D'altra banda, si et trobes sola, cal que sàpigues que l'empresa no et pot obligar ni a reduir el torn i recuperar les hores més tard, ni a fer les vacances ara, si tu no hi estàs d'acord. Entenem que cap d'aquestes opcions no t'interessa, que no vols patir les conseqüències laborals de la crisi del Covid-19, que la teva vida és més important que els seus beneficis i que, per tant, aquestes propostes són coaccions. No les permetis. Si t'obliguen a signar algun document, escriu no conforme. Demana-ho tot per escrit i queda't una còpia. Grava les coaccions del teu cap i posa't en contacte amb la COS per assessorar-te de possibles denúncies. Juntes els podem plantar cara i deixar ben clar que la nostra vida val molt més que els seus beneficis.